Control d'aforament en el concert inaugural del Sersona Fest. La direcció de l'Escola de Música a la Vall d'Altenes anotava als espectadors que havien reservat entrada prèvia o bé arribaven sense. El públic, encara amb mascareta, s'asseia per grups bombolla. Les cadires estaven a una distància prudencial i a l'escenari quatre combos de música moderna del Centre Mancomunat. Els joves intèrprets van donar el tret de sortida a un cicle d'actuacions itinerants amb grups locals. La recuperació del projecte Festa Major tot l'any i la flexibilització de les restriccions de la quarta onada de la pandèmia han fet possible un Sersona Fest que dona visibilitat a la música que es fa a Santa Eulàlia i que pretén contribuir a la recuperació i la reactivació del sector cultural. El millor de tot és tornar a sentir música al carrer, no? I veure tot això que tenim aquí darrere i a més amb aquests joves de l'Escola de Músic de la Vall d'Altenes. Per nosaltres és un orgull començar amb ells aquesta fira musical o festival de Sersona Fest que bueno, comença avui, però a lo llarg de tot el mes de juny, juliol, doncs tindrem cada cap de setmana un acte o dos o els que facin falta per posar els músics al carrer perquè s'està musicant a sobre. Els combos Ladies and Boy, Tocats de l'Ala, Shining Lies i els Macarrons de la Iaia van tocar la seva música pop, majoritàriament en versions de grups i cantants coneguts, en un dels primers concerts en públic des de l'impacte de la pandèmia. De passada van celebrar la fi d'un segon curs complicat marcat per la Covid davant d'una setantena llarga d'espectadors. Nosaltres vam començar ja a fer un primer concert el 20 de març, que la que es va poder just abans de Setmana Santa ja en vam fer un al pati de l'escola, i que hi havia moltes ganes, però que tampoc van poder tocar tots els combos i, de fet, alguns dels que estan tocant avui és la primera vegada que poden sortir a tocar i, per tant, sí, hi ha moltes ganes. Comencem avui a fer els concerts de combos i, de fet, en farem un cada dia fins dimarts. L'Escola de Música a la Vall d'Altenes té ara mateix 13 combos, 3 grups de cambra i 4 orquestres. Entre els alumnes que van pujar a l'escenari en el primer concert del Sersona Fest hi va destacar el professor d'aquests conjunts, el violinista del grup Gertrudis i docent del Centre Mancomunat Edu Acedo. L'entitat ja treballa amb vistes al setembre. És quan espera oblidar definitivament la pandèmia i els dos cursos difícils que, com la resta d'escoles de música catalanes, ha hagut d'afrontar l'últim any llarg de Covid.